24 personas se quieren ir a vivir a Marte para no volver nunca. Jamás. ¿Pero por qué? Llega la misión Apolo Tierra. Buscamos personas para quedarse en la Tierra para siempre. Hombres y mujeres que sepan lo que es disfrutar, explorar. ¿Eres uno de los nuestros? Únete a la misión. Porque Marte mola, pero la Tierra con el nuevo Volkswagen Apolo por 9.900 euros mola más. Volkswagen. Das Auto. Sí, com esteu? Ei, de categoria, home, este és el concurs que tenim així interessats a fort per a saber les coses de la comarca. Mel, esta setmaneta, què? Ja hem començat l'estiu, eh? Ja fa millor estar i tot això. I tenim uns participants, ara vos comentarem. És una cosa avui extraordinària, olímpica. Avui és olímpica, hem tingut concursants al llarg de... En fi, una xicoteta història del programa. De tota classe, en fi, hem vingut així de gastronomia, d'ací, d'allà, de festes... En fi, si tenim una associació i voleu vindre a participar en quadrilla i això, dir, així estem de meravella, home, passem un bon rato. Què s'ha de fer? És molt facilet, ahir teniu l'adreça d'internet... d'internet no, d'e-mail, que internet també si voleu podeu entrar en telesatxafort.com. Però este és un mail que rebrem amb molt de carinyo en la vostra sugerència que voleu vindre a participar i està ahí, tu que saps, arroba telesatxafort.com. Que dic, che, jo voldria telefonar, i si a mi és més fàcil, ho toque, tinc una tarifa plana, no hi ha problema, també pots tocar al 96 066 1111, que és el telèfon del programa. Com us diguem, avui és una competició olímpica, podríem dir així, perquè són esportistes i esportistes, ara com se diu tot, saps allò, valencians i valencianes, candians i candians, esportistes i esportistes, tu, ja està, del gènere que siga, però som tan forts com forts, això és una cosa, és un esport que escolta, que és una meravella. Mireu, si no, quins participants tenim en el dia d'avui. Diu, quin quadro, que pelaïlles, que meravella, que bona forma que estan. Per què? Perquè són triatletes, pertanyen als clubs de triatló, dos clubs, prestigiosos clubs, val a dir, de la Safor de triatló. Això vostè i jo en la vida podríem fer, tindríem que anar a quatre voltes, però estos xicons estan fets de ferro colat i això és una cosa bàrbara, ens contaran. A esta banda d'ací tenim el Club Triatló Gandia, com molt bé resa, en les seues samarretes, que tenen un disseny molt xulo, estan molt guapes, Club Triatló Gandia. Com esteu, xicons? Molt bé, molt bé. Fantàstic, ells són Lluís. Què tal, Lluís, com va la marxa? Bé, passant ja l'estiu. Bé, no? Ara en estiu baixem un poc el ritme d'entreno, no? O entreneu en botitxa o alguna cosa, perquè... O de bon matí o no res. Exacte, de bon matinet. Allà a l'Espraeta també, quan cau el dia, no? No, té que ser de bon matinet. El caloret. Aixina, el caloret. Molt bé. Sí, tu què fas en el club, Lluís? Quina marxa portes allí? Jo vaig al ralentí, jo jugo a la meva lliga, no... Barbaritats no faig. Vale, o sigui, vas al tran-tran, pim-pam. Vale, jo si vols un dia... Però, cara, amb triatló... És que és tri... Tres. No és que ne fan uno, no. És que, escolta, és una cosa... I Juan, què tal? Juan, com vas? Molt bé. Bé? Tu en el club, què fas? T'encarregues de quina marxa? Pues bé, sóc un soci com un altre més. Bé, el triatló en concret no fas, però... Ah, tu no fas triatló. Duatló, què és? Duatló. És el pas, diguem, ja de si no... Córrer i bicicleta. Córrer i bicicleta, ja està bé, ja. Per a completar el tri, entonces què faria falta, Cecília? Nadar. Bueno, això està fora de competició, això igual ho preguntaríem a... Vingueren els winners, ens preguntaríem, però això, però clar, vosaltres són... Això és molt fàcil. Tu també nades, Cecília? Sí. O sigui, tu fas el tri complet. Sí. Molt bé, i que hi ha categories diferents, o com va això, o temps, o per què... Com va la cosa? Distàncies. Distàncies, per distàncies. Clar, clar, clar. No és igual nadar
anar a bici i tornar, que, en fi, cada dia a distància és diferent. Sí. Bueno, pues bé, coneixerem una miqueta més el món del triatló, un, fi, un esport que és de veres que està tenint moltíssima acceptació. Les proves de triatló que se fan en la Safor, a més, són, tenen una afluència de públic realment magnífica, però sobretot els que tenen mèrits són ells, que realment estan forts per fer allò, que això s'ha de tindre molt de pulmó i de tot el que més. Pues Club Triatló Gandia contra un altre club de triatló, una competició molt més suau que el que esteu acostumats a fer. Club de triatló, Club Atletisme Safor de Líquia. Molt bé. De Líquia ja és tindre un vosaltres ja esteu ahí en un nivell d'esponsorització, que això ja és nivell, no? Bueno, no. Se porten bé, estos de Líquia? Sí, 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 es porten de categoria. Molt que m'alegre. Paguen la paella, paguen la paella. Molt bé, així no es fem menció i no hi ha ningú problema. Perfecte. Ell és Manolo. Què tal, Manolo? Com molt bé. Bé, tu què fas en el club? Pues no res, un poquet de triatló, un poquet de cada cosa, curta, llarga... Ah, la cosa és curta o llarga? Sí, però es fa de tot. Molt curta no n'hi ha? També, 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 Ximo, pots apuntar-te, pots apuntar-te i provar. I molt curta sènior en baixa forma? També, n'hi ha de tot, n'hi ha per a tots els gustos. Si algun dia i futbolí no teniu, també podria ser. Bueno, i Amparo, què tal, Amparo? Bé, gràcies. Com estàs? Molt bé, sí. Tu en el club quina marxa portes? Jo sóc atleta, de... Eres atleta? I alguna vegada he fet triatló i ara veuré si em preparo un triatló amb estos... Bueno, al meu nivell, algun triatlonet. Però eres que... atleta d'una especialitat? De fondo. Fondo? Sí. De... Pim-pam, sí, sí, allà sí, baix... Sí. Bueno, sí, sí. Bueno, al meu nivell, sí. Però rotllo maratón? O... Maratons també, també, sí. També, sí, sí, sí. També si vols acabar-lo. No, és qüestió d'entrenar. I el tercer en Concòrdia és Marc. Què tal, Marc? Tu què fas? Jo faig el que puc, el que puc. Jo fa poquet, fa un any que estic pegant-li al triatló i dos que correc, fa poquet. Molt bé. Intento seguir-los. Però què diu? I fa paelles, això... Ah, també? Ah, bueno, també sent... L'home orquestra, l'home orquestra. L'esportista complet. Això després acabes i rematem en la paella, però diu Amparo que... que vosaltres, en fi, Manolo i Marc, segur que aneu a assessorar-la per donar el seu pas al triatló. Les acabo de ficar ara mateix. Les acabes de nomenar assessors. Sí. Perfecte, molt bé. Bueno, doncs que vos vagi molt bé, coneixerem una miqueta més d'aquest esport, del triatló, i en general anem a passar un bon rato, com sempre, en el programa. Comencem, per tant, amb aquesta primera rondeta de preguntes, preguntes per al Club de Triatló Gandia, anem allà, que així estem. Quina edició del triatló Platja de Gandia heu celebrat i organitzat? I molt bé, segons me diuen, enguany. Quina edició és? La sèptima. La sèptima. És la sèptima, ja fa 7 anys que ho feu. Té categoria. Ha anat bé l'organització, ja 7 edicions, ja tenim una experiència, no? Sí. Che, bé, de categoria. Crec que podem veure més una imatge del cartell d'aquesta triatló. Recentment, bueno, relativament... recent editada en abril d'enguany. Caram, quin cartell més xulo. Està molt on, eh? I l'ha fet algú del club o algo? Sí, sí, el president, que alguna llum pareix que té. Ah, vale, el president. No estarà mirant-nos, el president, si en un cas, com li diuen? Víctor. Víctor, Víctor. Molt bé el cartell, tio. Víctor, molt bon cartell. Molt bon cartell. Segona pregunta, quina població ha sigut la seu de la quarta prova de la Lliga de Clubs de la Comunitat Valenciana? S'ha disputat 14 de juny, diumenge. Això ha sigut a on? Això ha sigut en una localitat... Pilar de la Horadada. Pilar de la... Horadada. Horadada, correcte. Molt bé, m'encant, una mica. No la costanera, heu estat per allí? Genial, tu no, no? Molt bé, però bueno. Cecília i Juan sí que s'han apuntat a aquesta edició. Quarta Lliga de Clubs de la Comunitat Valenciana, Pilar de la Horadada. Bé, correcte. Tercera pregunta. A xiquets de quina edat, pam més pam menys, va dirigir a l'escola de triatló del club Triatló Gandia, un club que no sé si vos sona, quina edat està dedicada? De 9 a 12? Sí, o... En fi, aproximadament. O... Tampoc és qüestió de... No. Igual perquè vinga un o més minutet no l'heu deixat fora, no? De 7 o 8 a 14 o 15? De 7 o 8 a 14 o 15. En fi... Què fem? Està la cosa... Bueno, va, sí, serem, la horquilla és ampla. Tinc que ser de 8 a 16 anys, bueno, sí, tira-li més o menys, més o menys. Quina triatleta del vostre club Triatlón Gandia es va proclamar campiona del seu grup d'edat del Campionat Olímpic de Triatló
de la Comunitat Valenciana. Va ser a Vinaròs. Ana. Y no con si fuera la veína, el otro sí, la conoce, pero Ana. Ana, ella es... ¿Son padre era Ferrer? No. No. ¿Son padre qué era? Ana. Bueno, es de Oliva. Ana Fuster. Fuster, correcte, molt bé. De Oliva. De Oliva, correcte. Pero si no ho sabia. Así la tenim, la part més alta del pòdium. Ana Fuster, correcte. Sí, però vosaltres en el club, Ana. Ana. Ana de Oliva. Ana de Oliva. Molt bé, quines instal·lacions, pregunta número 5, del poliesportiu municipal es desenvolupen els entrenaments de l'escola de triatló? La piscina. Teniu, així me diu que teniu com dos llocs per a fer el entrenament, no? La piscina i la pista. I la pista, l'atletisme. Correcte. I això per què? Feu la piscina per motius obvis i la pista també. Sí, vale, correcte. Jo també faig unes preguntes. Correcte, si fan triatló, criatura, què tenen que fer? Pues parten la pista i parten la piscina. Si naden, pues clar, molt bé. Correcte. Excepte Juan, que fa duatló. Jo, ell no nada, no? Diguem. Sí, bueno. També nades, si te dona la gana, però que tampoc és opcional. Competeixen dur. Correcte, molt bé. I la pregunta número 6 diu, en quin eslògan representa el nom del vostre club? Quin eslògan? Eslògan? Dis-li eslògan, dis-li logotipo. Eslògan seria més bé el corredor que arriba a la meta i... I la cinta de que guanya, com que és el primer. Bueno, pot explicar més alt, però no... Sí, efectivament, això és. Este és el logotip, l'emblema, l'anagrama del club triatló Gandia. I per què la cinta és aixina tan grandota? Puc fer aquesta pregunta, que segurament... Perquè solen ser grans. Són aixina les cintes grandotes quan arribeu? Solen ser grans. Ah, no és allò que la cinta que arriba a Xina fins al pit i ja, si ja se passa, no. Tens que agarrar-la ja. Tens que agarrar-la i alçar-la a Xina. Perfecte, molt bé. El per què no se sap, però de Xina. Màrqueting. Màrqueting, correcte. Molt bé, Club Triatló Gandia, 6 en sarts de 6. A Xina és que... Ja sabeu el que vos toca. Encertar-les totes. La cosa no, veureu com és... En fi, senzill. Ja veureu. Primera pregunta diu de quin color... portaven les samarretes, les participants de la cursa de la dona d'enguany 2015, ho recordeu? Sí. Va ser, de fet, una marea de color... Rosa, oscur, fúcsia... Sí, val, correcte. Més fúcsia, no? Sí, bueno, tindré fúcsia. Sí, això és. Estem vejant, efectivament, la marea... Ara que m'ho diuen, la marea rosa, sí, és un color fúcsia. Molt bé. També era del Kia, el... que patrocinava, no? Delquia, no? Sí, Delquia. Ah, Delquia, Delquia, no? Delquia. Molt bé, per fer, en fi, un poquet de propaganda també, si s'enrotllen i paguin la paella. Quina triatleta del vostre equip va aconseguir el bronze el passat mes de maig al triatló autonòmic, celebrat en Alacant? Recordeu qui va ser? Temps. Pues, no recordo qui on va competir. El bronze? Ella està casant un amic meu, i vostre, segur. Pues Lavinia. Ah, no, Lavinia. Lavinia. Teniu clar? Sí. La resposta és? Lavinia. Lavinia Albinyana, efectivament. Gran triatleta, gran esportista, així està. Dona del nostre amic Xavi Blasco i companya més. Sí, senyor, una tremenda atleta, és una gran esportista. Perfecte, molt bé. Tercera pregunta, en un marge d'error de 50... persones, podríem dir, humanes, al voltant de quants alumnes han participat en guany en l'escola d'atletisme del vostre club en esta temporada, Club Atletisme Safor? A veure, 50 amunt, 50 avall... Vora 300, crec que eren. Vora què? Vora 300. Vora 300. Pareix sentir. A nosaltres no... Clar, perquè comptar-ho... A nosaltres no estem ahí. A veure, és que clar, hem dit 50. És que foren 500. 500 han sigut, 500. Són molts, són molts. 500, correcte. Correcte, bueno, no és correcte, però correcte que són 500, i si n'hi ha pelat ja ho sabem. El nom de quin destacat tècnic portarà la 10K nocturna la platja de Gandia, i a més... Toni Herrero. També parleu d'Anna i de Toni, com si es coneguem, en el cas de Toni sí que és esportista molt més... Bé, no? Dic que Anna Fuster no ho siga. Però Toni Herrero, a més, s'ha deixat recentment i és un símbol, s'ha convertit realment en un símbol de l'atletisme a la Safor. Molt bé. Molt merescut, que li posen el seu nom, no? Trobeu? Sí? Perfecte, ahí estem d'acord tots. L'homenatge a Toni Herrero, efectivament. Portarà el seu nom la 10K nocturna a Platja de Gandia.
La pregunta 5 diu: hi ha un triatló que celebrava el mes d'abril, participava el Club Atletisme Safor, i va tindre una important representació a la prova, el vostre club, on tenim la victòria absoluta, Pilar Martí. La xicota també li pega prou bé, no? I la segona posició, Sílvia Valero, entre altres representants, tant masculins com femenines, que participaren. De quin triatló estic parlant? Tens? Un triatló el mes d'abril. Va guanyar Pilar Martí. La segona va quedar Sílvia Valero. Va ser el triatló de... No, està lluny. De Gandia. No, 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 va ser Gandia. Va ser el de... No... A mi, no caig. Penso, a peu, sí, però... Per equips, de... No, és que, mal. No és que ha sigut en Cangas de Onís o per Diocina o... O posterior. Nens que ara a València i Xina i... Sí, sí, sí. Si estava, vam fer el balat per equips, que van quedar terceres, crec, de per equips, les xicones, i... Cullera va ser? Perdona? Cullera? Això és una pregunta? Bueno, pot ser una resposta. Pues si pot ser una resposta, és la resposta correcta, efectivament. Sí. Molt bé, de repent li ha vingut la inspiració a Manolo, dius, estàvem en el balat, de repent, i hem acabat... Sí, és que la setmana anterior crec que va ser el balat. Correcte, correcte, efectivament. Triatló de Cullera. Molt bé has estat ahí, Manolo. La pregunta 6 diu: abans hem fet referència a l'escola d'atletisme del vostre club. Sabeu de quin color és l'equipació oficial que porten els nanos en l'escola? Sí? Eh? Groga. És igual que la vostra? Sí. Ah, vale, molt bé. Els groguets, els groguets. Els groguets, correcte. Sí, mira, quina foto més xula. Però no sou una carvera, molts no sou en el club. 500. No falla. 50, 50 baix. Se'n recordàveu, eh? Se'n recordàveu, efectivament. 6 punts per al Club de Triatló Gandia, 5 per al Club Atletisme La Safor, i tenim la segona ronda de preguntes preparada i ja ho tenim ahí, tira-li. Bé, ara és una ronda comuna per als dos equips, ja sabeu, hi ha possibilitat de rebot. Comencem per Gandia, que és el que porta més punts. Quan parlem de... Home, estarà temps fàcil. Està avui que te lluïsques, Juan. Que te lluïsques, que facis una resposta a l'altura del teu nivell competitiu. Quan parlem de duatló, de disciplines esportives, comprèn. Temps. Córrer i ciclisme. Córrer i ciclisme. Córrer és carrera... Carrera a peu i ciclisme, sí. Molt bé, correcte. Molt bé. Això és duatló. Falta la natació. Pregunta per al Club Atletisme Safor, diu: com s'anomena el triatló que organitza la cadena SER, que l'any passat es va celebrar per primera vegada a Gandia? Sertri. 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 Vamos. Està clar, este és triatlón, cadena SER, Sertri. Mira, aquí estan a més representats els tres esports que componen el triatló. Efectivament. Club de Triatló Gandia, tercera pregunta. Quina cursa multiobstacles es va celebrar en Gandia el passat 7 de juny? Iberian Race. Iberian Race, mola això de l'Iberian Race. Us agrada? Sí, tenim companys que van participar. Companys que van, aquí se peguen de panxa. Passen pel fang i pugen i baixen, toquen la barraixa. Sí, sí, és impressionant. Iberian Race. Sí, sí, feixen els espartanos ahí, eh? Molt bé. La Iberian Race, sí senyor. I ha sigut durant la passada legislatura, Club Atletisme Safor, el director general d'Esports de Gandia. Marcos Estruig. Marcos. Anava la cosa o...? Marcos Estruig. Com el veí, també, Marcos. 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 Efectivament, Marcos Estruig. En efecte, ara hi haurà canvi també, no? En aquesta qüestió. Sí, suposa, clar. El mateix segur que no va. El mateix segur que no va, i ara ne vindrà un altre que també esperem que ho faci bé, no? Això es tracta, que tiren una maneta. La pregunta número 5 diu per al Club Triatló Gandia: com aneu de germanor? Tampoc veig jo que aneu cada una d'ell un poc, o que feu paella de germanor, feu encontres entre clubs i això. Ah, doncs aneu bé. El nom de quin vent porta un club d'atletisme de la nostra ciutat? Temps. Garbí. I com se diu? Club de... Correr, no? Club de Correr, Garbí. Club de Correr, el Garbí, correcte. Molt bé, molt bé, molt bé. És que també convidem a participar, home, que el Club de Correr, el Garbí, què passa? No, no, a que no, va venir, va venir, i passarem un bon rato. Sí, home, sí, Club de Correr, el Garbí.
en quina cursa solidària Club d'Atletisme Safor va participar o participant en esportistes de primer nivell dels clubs de la ciutat acompanyant a persones amb discapacitat intel·lectual. Ho recordeu? Temps. Cursa Espurna, era, no? Correcte, la cursa Espurna. Espurna, la tercera volta a peu, senyorita, correcte. Espurna, crec que podem veure precisament una imatge. Esta és la línia d'eixida, no? Correcte, molt bé, abans que començara la competició. En fi, ben bonico també, no? El treball dels esportistes al costat de, en fi, les persones que tenen algun tipus de discapacitat intel·lectual en esta volta a peu. Espurna, pregunta número 7, Triatló Gandia. Quina ha estat l'última prova de triatló celebrada en la nostra comarca? Temps. L'última. L'última. L'última, la més recent. Sí, la de Berlín. La nostra, la del club. El setè club. La setena edició del triatló Gandia. Ah, sí? Gandia. Per què? En la comarca. Sí. Oliva setembre. Sí, Oliva, pot ser Oliva. No. Van fer la mitja distància. Això sí. El mig d'Oliva. Sí? N'hi ha acord? Sí. Sí. Quan tothom estàs d'acord? Sí. Vale, molt bé. El mig d'Oliva què vol dir? Perquè, que clar, ho tinc. El triatló de mitja distància. El mig d'Oliva. El? Triatló de mitja distància. Això és, correcte, molt bé. Triatló de mitja distància. Oliva, que diu així, tercer 113 MD... Però, mitja distància. Ah, MD, mitja distància. Ah, vale, vale. Capità de Vanguarda, a més, se diu així. Perfecte, caram, sí que té un nom ben lluït, I 113 per què? MD, 113... La suma dels quilòmetres. Ah, dels quilòmetres que se fan en les tres disciplines. 113 quilòmetres, MD, mitja distància, capità de Vanguarda, perquè hi ha un capità de Vanguarda, però igual, perfecte, molt bé. I en Oliva, en efecte, molt bé. A veure si vos resulta, en fi, familiar aquesta imatge, ja l'hem posat a 10, no? Sí, que ho tenim clar o no? Sí? Sí. La pregunta és, quines són les sigles d'allò que posa Federació Espanyola de Triatlón? Temps. FED. O què? FED. F-E-E-D. Ore, Federació Espanyola de Triatlón. FEDME, perdó. Federació Espanyola de Triatlón. Les sigles serien... FEDME. FEDME? FEDME era una cosa que gastàvem a la mili antes dels abuelos quan anàvem a la mili. Federació Espanyola de Triatlón. És FERTRI. FERTRI. Efectivament, pareixia que no hi sigui. FETRI! FERTRI, FERTRI. Federació Espanyola de Triatló. FETRI, correcte. A veure com està el marcador. Bé, de moment un lleuger avantatge per al club de triatló Gandia. 10 per a ells, per al club de la Safor 9. I en la següent ronda, a veure si els triatletes quan passen per els pobles se fixen i saben quin és aquest poble. A veure, igual tens que canviar de cotxe i dius, doncs no tinc clar, vols que... Una recomanació, tu fes el que vulguis, però, home, jo si pot ser un Volkswagen, no? Que trobes, són cotxes fiables, són cotxes segurs, en alta tecnologia, a més. I en el cas, a més, del cotxe que vos recomano, que és el més... Home, és baixet de gama, però és un cotxe de categoria. El Polo, prova't, el Polo és un cotxe molt divertit de conduir, és segur, té un alt rendiment i el motor és molt i molt eficient. Per exemple, coses que trobeu per aportar seguretat extra en el Polo. Doncs mira, de sèrie, no, de sèrie ve equipat en airbag frontal i lateral de cap, assistent de rank en pendent o la funció start-stop, que estàs així i no gasta gasolina, això és una meravella, pots robar si arranques. El Polo, que és de categoria, on trobem el Volkswagen Polo en Gandia? Home, en Gandia Motors, Gran Via Castell de Bairén, número 30, Ixes de València, Polígono El Codar, en Sierra Madreta, Gandia Motors, Polo i tota la gama de Volkswagen, que la trobeu així en Gandia, Gandia Motors, sí senyor. Va la prova per a reconèixer el poble, a veure si des de casa també sabeu quin poble és este. Té platja, atenció a la pista ahí. Bueno, pareix que és una platja, no? Ah, sí, sí, així es veu clarament que hi ha una platja. Quan s'acaben les imatges jo diré temps i a partir d'ahir se pot apretar el botó, eh? Antes no, eh? Pi,
igual si parleu alt i l'altre equip també se dona compte i vos pillen el rotllo. Quan dic temps és quan se pot apretar. Quan dic temps, quan dic temps, quan dic temps, que no he dit temps, és el moment que jo dic temps, és quan se pot dir el nom. Entonces jo dic temps, dic temps, ara, temps. Quin poble és? Guardamar de la Safor. No. Puc fer altra cosa que felicitar-vos perquè efectivament estem parlant de Guardamar de la Safor. En què ho heu reconegut? En un edifici que he treballat allí. Has treballat allí? Sí, sí, no per la platja ni res, no es veia molt clar, però per l'edifici i per les balconades. Ah, correcte, molt bé. A què te dediques, què fas tu? Faig reformes integrals. Ah, amigo. Ja ves en mano. La reforma integral. O trenque tot i ho torne a muntar. Amigo, si voleu una reforma, toqueu a Marc. Xe, este xicón del triatló que diu que va fer una reforma de categoria, allí feres un pis, que ahí està, tio. Ahí està jo. Això és Guardamar de la Safor. Bueno, en fi, cada un té el seu sistema, clar. I aquí, doncs això, s'ha d'una cosa... Este edifici que té... Guardamar de la Safor, efectivament, este tenia mar, però este poble no té mar. No és que no tinc, agarres el cotxe i te'n vas... Espera un moment, quan dic temps és quan se pot... No sé... No se me adelanten, però tampoc se me atrasen. O sigui, que ara quan diga jo temps... Podeu mirar-ho, no sigui cas que la primera impressió, a voltes, no està clar. O sí. Aquesta receta, ara que fa bon estar, que ves està ahí. Mira, polígono les masses. Això que és? Ah, institut o alguna cosa? No he dit temps encara, este és el moment que dic temps! Ara! Candia! Crec que és el Moines. El Moines, no està lluny, no està lluny, de fet està molt propet, perquè és Ròtova, sí senyor, és correcta la resposta. Ròtova, efectivament, en Ròtova va dir Ròtiva, efectivament, molt bé. Ròtova o Ròtiva és correcte, es queda un tercer poble, que tampoc té mare, que és este. Apretareu quan jo diga temps, o no, però bueno, jo és el que toca dir. Mireu quines muntanyes, això dona una pista, jo trobo, eh? Aquestes muntanyes... Ermitori, costat d'una bona carrasca. No és un poble dels més grans de la Safor, però sí que és de veres que el seu entorn de muntanya crec que ens dona alguna pista. Portalada de l'església. En fi. Quin poble és, temps? És? És Imat de la Vell. Ah, sí? Passa en bicicleta, Pere, Solem passar, aquesta vegada. Solem passar, Pere, ho he identificat molt clarament. Pareu algun barem per allà per Imat o tireu més amunt o... Parem amunt ja. Anem amunt ja, tireu. Perfecte, molt bé. Correcte, Simat de la Valldigna és el tercer poble i, escolta, la cosa està empatada, 11 punts, Club de Triatló Gandia, 11 per al Club Atletisme La Safor, xararara, quin dels dos equips de triatletes guanyarà, això està, en seguida ho sabem, perquè arriba la fase final. Che, que bé, en estiu, que bé estem. No t'apetís un soparet, potser un cap de setmana? El que jo et recomano, en Oliva, una terrassa de categoria, les dos llunes, no coneixeu les dos llunes? Una meravella. A migdia te pots fer la paelleta, carn a la brasa, peixos a la base, ho tenen allí de categoria, tenen una terrasseta allí en la piscina, i che, anem a fer-nos allí un còctel, xicona, anem a fer un còctel, no, jo faré un canari, bueno, doncs fes-te el que vulguis. Però, en fi, les dos llunes, che, s'està de meravella allí, pots fer també, vas en xiquillos, doncs tens el del minigolf, el circuit de cotxes, en fi, una meravella, vas fer el bateig, el que vulguis, allí organitzes un aniversari, despedida, jo faig despedida, ximo, despedida també. Les dos llunes, camí al mar, a 200 metres del Camp del Morer, de meravella, les dos llunes. Mira, ara de cim, anem a fer-nos un soparet allí, les dos llunes de categoria, però ara, abans, arriba la fase final. Vinga, va, que està el guanyador en joc. De quines, està, ja sabeu que va la cosa, jo dic temps i entonces si val apretar, si no, no. Vale? A veure, de quines proves? Està ben explicat això? Sí, molt bé. De quines proves? Espera, i distància, prova, i distància es compon un Ironman, temps. Quines són, a veure? N'hi ha que nedar, n'hi ha que córrer i n'hi ha que anar en bicicleta i la distància són 4 km nedant, 3-8 nedant
180 en bicicleta, ¿sí?, y una marató. 42, 95. O sea, de ser un Iron Man o Iron Woman. ¿Heu fet alguno de estos? Sí. Sí, señor. Manolo, eres un Iron Man. Tú, Quins Bragón. Sí, señor. Tú, 180 kilómetros en biciclisme. 40, o sea, la maratón, 42, 200, pa menos de correr, y 3 kilómetros 86 de natación. ¿Qué? Eso es sense... Cuidado. Che, Manolo, eres un fenómeno. Efectivamente, de hecho es compone un Iron Man. Segunda pregunta. En la gala del Sport de 2014 celebrada a la nostra ciutat, va ser nomenat millor esportista masculí qui? Temps. Jesús Gomar. No, rebot. Sí? Pensament de pes. Ja ho sé. No. No? Este home, Héctor Cabrera. Llançador de xavalina del club de córrer. El Garbí, efectivament, el del vent, ahí està. Molt bé, Héctor Cabrera, en efecte. Bueno, anem a la tercera pregunta, esta per a ningú dels dos equips. De quin esport estem parlant quan fem referència al NIE Gandia? Temps. NIE, què és NIE? Natació. De natació, i es posa... Com? De natació. De natació? Sí. Quin esport? Natació. Molt bé, perquè el club és... Natació i esports Gandia. Correcte, NIE de natació i esports. Molt bé, resposta completa. Resposta com en Siben, dice Cecília. Sí, natació i esports, el esport pel que preguntàvem, natació. Molt bé. Pam, pam, pam. Anem a veure. Jo vaig a dir algunes paraules i ara vos pregunte, val? Jo dic, con chip. Tia, con chip. Moment, no manegeu la mà. I si ja dic, my chip. Som esport. Són empreses que fan què, temps? Què fan? Són plataformes per inscriure't a curses. I cronometració. Fantàstic, molt ben explicat, això és el que fan. Plataformes organitzen, no?, les inscripcions i també cronometren, efectivament. Organitzen les carreres, les curses, gestionen... El que tenen que gestionar. Allí té que posar meta, eixida, els dorsals, en fi, tota la... Això són empreses Conchip. Quina? Conchip? Conchip? MyChip? Som Esport, STL Esport, també hi ha un altre, també. Perfecte, molt bé, les coneixeu totes, segur. Sabeu... A veure... Vale, és el quart any consecutiu del campionat mundial de hockey en línia. Hockey en línia, no qualsevol hockey, hockey en línia. Sabeu quin exjugador i col·legiat arbitrarà este mundial? Àlex. Sí. O sigui, Àlex, o sigui, Anna, no, o... Sigui, o... Jo he jugat a hockey. Davinia, has jugat a ell? Company meu de hockey en línia, sí. Sí, Àlex. Entonces, Marc, què tal? Així el tenim. Àlex. En efecte. Àrbitre internacional. Àrbitre internacional. En Casco se'l coneix així menys, no? Però és ell, no? Correcte. Si està arbitrant un partit internacional, justament, o no? No ho sé. Sí, està justament que està pitant este cap de setmana passat, que va ser. Perfecte, però saps el seu cognom? Igual li fa il·lusió. Sí, és el Fide... Fide... No, ara no mig, però... Sí, home, com si fos un poble que vas a Caralacant, un poble que... La mai deu del Rebollet i això, el poble, este poble que fan moros i cristians, saps com és que hi ha... Este poble, t'he dit que fan... Àlex Oliva. Oliva, correcte, molt bé. Àlex Oliva, correcte. M'ha quedat... A mi, el company de tota la vida. Àlex, no li tinguis en compte. Està la resposta correcta i està molt bé. A veure, en quants i quins, val? Municipis de la comarca trobem camps de rugby, temps. Rugby trobem a on? En Gandia. Sí. En Tavernes. Sí. Parem-se de comptar. Ja està, efectivament. Correcte, molt bé. Ben dit, Cecília, en Tavernes, a Tavernes de Valldigna, i a Gandia. Aixina és que, ja que estem nomenant de la Valldigna, ja des així estimat, home, de la Valldigna, volíem veure si personal, que vinguera, passeu un bon rato, vingueu de la Valldigna, que no en veniu de la Valldigna, home, que també esteu en la comarca. Claro, ens agradaria molt que vingueu a la comarca, fora bromes. A veure, si fem memòria i tirem la vista enrere per a parlar de l'America's Cup, recordeu l'America's Cup? Sabeu, en el grau de Gandia, quin vaixell tenia la seva base, temps? El...
Challenge. ¿El qué? Cat Challenge. ¿El qué? Cat Challenge. Cat Challenge. ¿Diría així, no? Cat, guió, challenge. Cat Challenge. ¿Diría així, no? Sí, Cat Challenge. Molt bé, és que tinc així, Areva. Però bueno, és el mateix? Bueno, sí, tu, sempre... Cat Challenge, tu, pues ja està. Este, què sé, pues, vosaltres sabreu quin era, sí. El Areva, sí, era el Cat Challenge, també se diria així, no? Sí. Tenies de, tenia com dos noms? Sí, sí, em sembla que sí. Perfecte, molt bé. Esta és la imatge, el Areva Challenge, Cat Challenge, molt bé. Futbol, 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 Estadio Guillermo Lago, que bo era això, el Rayo, això era mític, això és mític. Això quan ho conto jo en València la gent no se ho creu. Sí, home, sí, anava al Rayo, posava clac, ja posava l'altaveu, anava en el seu, en el 131, bam, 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 futbol, futbol. Primer posava les marxes del mestre Sosa, para, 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 que ja estan bones, i ens feia futbol, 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 Estadio Guillermo Lago. Bueno, doncs va de futbol, Club de Futbol Gandia, en el seu primer ascens a segona B, temporada 85-86, vosaltres éreu uns crios, ja, sí, però va ser molt mític perquè el Gandia va guanyar 5-0. A quin club? Temps. Home, és mític, això, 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 home, Bueno, no sou gens futboleros, no gens, és que va ser molt mític això, és que va ser una cosa espectacular, 5-0, un equip canari que era de Canàries, però no sé com dir-te, de recordeu que hi ha, com si fos molts, el què? Les Palmes? La què? Contra les Palmes. Les Palmes. Gandia de les Palmes. A veure, com si foren... El Tenerife. El Tenerife, les Palmes... En fi, sí, podria ser... No, és que és el Mas Palomas, era el Mas Palomas. Si no, haverem partit. No, sí, home, sí, qui no recorda aquell mític partit, temporada 85. Pantalons curts. Que joves eren. Pantalons curts. Sí. Ai, que momentazo, 5-0 al Mas Palomas. Primera sense, segona B. Mala festa es va fer. 14-14, estem empatats, 14-14, ojo, i queden dos preguntes. Dos preguntes. Aixina què? Ahí està la cosa, va. No me n'aixeu molt les mans, aixina relaxadament, perfecte, molt bé. Si, a veure, anem a parlar de mesures oficials i olímpiques. Mesures oficials i olímpiques, quants metres ha de tindre en mesures oficials i olímpiques una piscina, temps? Quant? 25 i 50. Però què? Sí. Els olímpiques són 50. Rebot. 50. 50! Clar, si no, un poc ahí, t'has marejat un poc entre 25 i 50. 50, 50. 50 metres, pum! Per al Club Atletisme La Safor, i esta és l'última pregunta. Atenció. A veure, todo o nada. Home, tampoc massa res, que heu quedat els dos equips de categoria, però... A veure, una de les... A veure, jo diré una afirmació i la cosa és si és de veres o no. Verdadero o falso. Verdadero o falso, vale? Verdadero o falso. I jo dic, una de les categories per grups d'edat del triatló, de totes les categories d'edat de grups d'edat del triatló, hi ha una, és verdadero o fals, que hi ha una categoria de, perdó, de 50-65, temps? Això és verdadero o fals? És fals. És correcte, molt bé, efectivament. El que jo tinc així, que és de 50-59, fas de veterà 2, tampoc seria la meva categoria, veterà 2, i més de 60, qui en tinc a més de 60, seria veterà 3. I a partir d'ahir ja, més de 60 ja, a la marxa. Però bueno, com que era fals, és la resposta correcta. Molt bé, per tant, marcador definitiu. Hem fet una competició de categoria. Club de Triatló Gandia, 14 punts. Club Atletisme La Safor de Líquia Triatlón Club, 16 punts. I els guanyadors de l'edició d'avui, per als dos, el nostre aplaudiment i reconeixement, perquè ho heu fet molt bé. Manolo, Amparo, Marc, Lluís, Juan i Cecília, gran competició en el dia d'avui. Che, ho passem bé damunt això, passem un bon rato. I ara s'emportem què? Un regalet, clarament. C3. C3, has dit, Juan? Sí. Va, no us parlem. Una quinta mitjana, ja la podeu anar encomanant. Molt bé. Dos per a Club Atletisme Safor de Líquia. Trieu. Ah, que trieu. Manolo. Venga, vámonos. A1. A1. Siempre en el cantonet suelen dejar un paquete de papel, vamos. Ven a mochileta de atmósfera sport, ven a las carreras de categoría y una 3. Venga tú. No te quiero.
Sí. De 7. De 7. Ai. Parte de un triatlón en el hotel de categoría. De lujo. Club de triatlón Gandía. No, no te lo cambio por la mochila. ¿Qué haces? Sí. ¿Tú? ¿No? FU. FU. Una volteta por debajo de los nanos, hay una volteta en car, bueno, vosotros, ¿eh? Un pas en escars de categoría. Dos para el club atletismo Safor. C2. Mochila y vale. Un atre. Ah, Manolo. Toma. Yo tengo el spa. Asad. Que ves, o espera que tú vulgues. No, no, no es que te veas yo mal de imagen, yo te ves, ve, Manolo, pero, en fin, un cambio de imagen. Club de tiro otro Gandía. D4. Sí, sí, sí. ¿Qué más te perdona? D4. Gratuita en My Body. Mi Body. Y. Club de Safor, de la Safor, atletisme. La marca. G. Ahí han perdido para que no digas que después del triatlón de Che, esperéis que marque, suat un poco, pam. Un atre. Venga, para. Un atre, sí. El GU. Falta la te canto. Vale, la te canto. La marreta aneu equipats d'atmosfera esport, ahir en carrer Sant Rafael 13 de Gandia. Club de triatló Gandia. EU. EU. Endavant, si de cas que va fer bona voloreta. I dos per al club de triatló. Atletisme a favor. El C4. Pobre. Ja podeu obrir ja que cotxe si no el porteu de casa, però bueno, això tampoc està mal. Un spa, un altre? Un altre. Pues el L6. Vale. Sí, una ronda de 4 que no són pocs. Te'n vas al xiringuito número 1. Bona nit, bona nit. Res, una ronda de 4 mojitos. Us falten dos, pagarem-nos tots junts? No, a veure si obrin un altre i si una altra ronda i ja està, jo us pago els altres dos, vinga, va, no anem a deixar vecina. No parlo de l'aigua, no parlo de l'aigua, se'm porta l'aire. L'últim del club de triatló. B4. B? 4? C. Ah, que no sigui una, que siguin dos, ahir en el meu body. Doble sessió. Vinga, els dos últims per al club de triatló més a fort. A2. Tancar, el mateix dia que els mojitos, si pot ser, no, eh? I falta un altre... El C1. C1. El presentador. Un perfum de perfumar-te, que també em vindria molt bé, també, ho dic, eh? Che, ho hem passat molt bé, Marc, Amparo, Manolo, que seguiu, sobretot, per tant, en bon ambient, que continua creixent el club, que té aproximadament d'alumnes, heu dit que eren molts, quants? 500. 500, 50 amunt, 50, que vull dir que ja són alumnes i això ho hem passat molt bé. La vostra companyia, Club de Triatló Gandia, el mateix vos dic, un dia igual mos trobem, anant cap a Simat, jo difícilment en bicicleta, també vos ho dic, no és que no sigui amant de l'esport, però jo a aquestes edats ja, que estic en sènior veteranos 3, no puc apretar. Però m'agrada molt de conèixer-vos, Lluís, Juan i Cecília, a tot el cuidat i al trogan dia. Molts besos, abraços i expressions. Les mateixes que a vosaltres i un aplaudiment molt fort per a ells i vos tornem a veure si la setmana que ve. Au, adeu. Sí, molt bé, xicons, gràcies. Ben jugat, sí senyor.
personas se quieren ir a vivir a Marte para no volver nunca. Jamás. ¿Pero por qué? Llega la misión Apolo Tierra. Buscamos personas para quedarse en la Tierra para siempre. Hombres y mujeres que sepan lo que es disfrutar, explorar. ¿Eres uno de los nuestros? Únete a la misión. Porque Marte mola, pero la Tierra con el nuevo Volkswagen Apolo por 9.900 euros mola más. Volkswagen. Das Auto.